Sí. Que bé que va aquesta cosa. Molt bé, papa, ho has fet molt bé. Has vist, nosaltres som nosaltres mateixos els que ho fem tot. Al barac, veniu els dos? Sí. Una mica només aquí a la pilota. Arriba el Sí, de Sant Julià. Allà, Fica't aquí, amics. Mira, que està per aquí. Jo crec que és la primera vegada que veig un candidat posar tanta cola. Això és perquè enganxi. Qui vol penjar ara? Va. Pere, què tal? Vinga, fiquem. Bueno, sí. Vinga, va. No, vigila, Enric. i aquí deixem aquí. Deixo. Perdó, papa, que almenys l'últim. Hola. Bé, molt bé. Aquí. Ben a la punta, que si no cau. Que aguanti. Ja està. Ai! No! No. Vinga. Ja està.